Em dic Josep Jové, sóc advocat especialista, entre altres coses, en dret de la Unió. He portat el tema del cànon digital, el tema del cèntim sanitari, he estat a la primera sentència de les clàusules sol de les hipoteques, porto el Luis Gonzalo Segura, el militar fet fora de l'exèrcit, i ara també ha sortit una cosa que venim treballant des de fa uns mesos, que és de que els magistrats del Tribunal Suprem Espanyol es van conjurar per vulnerar els drets dels més de 800.000 funcionaris substituts, interins, que té Espanya. La Unió Europea ens ha pogut confirmar això. I aquesta confirmació significa que pràcticament la meitat del Tribunal Suprem podria haver prevaricat. Va ser el procediment contra la gent del Partit Pirata que va duplicar les webs de l'1 d'octubre. La nostra part es va arxivar tota, perquè el que vam fer va ser denunciar la Unió Europea dient, escolti, el tema de telecomunicacions és una competència cedida a la Unió Europea. Per tant, el govern espanyol no té competència, per tant, no pot enviar la Guàrdia Civil a tancar pàgines web. Però, amb aquelles coses que passen, al fer la tramitació vam veure un forat per poder-hi entrar altres coses. Hi hem entrat coses de corrupció, hi hem entrat coses de sancions de l'Agència de Protecció de Dades, hi hem entrat coses de vulneració de drets, com és el cas dels funcionaris. Llavors, en aquesta última, és quan la Unió Europea ens ha confirmat que els magistrats espanyols van posar-se d'acord per vulnerar els drets dels funcionaris. Les qüestions prejudicials les ha de posar el jutge, exclusivament el jutge. Llavors el jutge pot dir que sí o pot dir que no. Només pot dir que no quan ha estat resolt per la Unió Europea, quan no és un tema de la Unió Europea o quan la Unió Europea en altres procediments similars ho ha deixat molt clar. En aquest cas, l'excusa dels Tribunals Suprems sempre la mateixa. Lo tenemos muy claro. Però no ho tenien tan clar, però ens veiem obligats, diguéssim, a donar-nos un cop de cap contra aquesta porta. El que hem fet ha sigut denunciar l'Estat espanyol davant de la Comissió Europea, aportant la qüestió prejudicial i demanant que sigui la Unió Europea la que posi la qüestió prejudicial, perquè ella sí pot, jo no puc, però ella sí, i que obri un expedient a l'Estat espanyol. Aquest expedient, a més, és indemnitzatori. És a dir, tota la gent que han sigut perjudicats, gràcies a això podran demanar una indemnització que acabarem pagant entre tots, però podran demanar una indemnització a l'Estat espanyol pel mal funcionament de l'administració de justícia. Home, ara esperem que el Tribunal Suprem se'ns tiri a sobre, perquè, clar, en l'improbable cas de que sí que sigui acceptat que han comès un delicte, han de pagar les indemnitzacions de la seva butxaca, no de la butxaca de l'Estat. Amb la qual cosa, la cosa es complica força. Això pot anar per diversos anys. Passat vacances, començaríem a posar algunes demandes d'indemnitzatòries a partir d'aquí. De totes maneres, també ho hem notificat a Nacions Unides, perquè clar, això és un fallo garrafal de l'administració de justícia espanyola i també el Tribunal de Justícia de la Unió Europea.